I ara, per últim, farem una lectura de les notes amb el ritme i l'entonació. Solfejarem la partitura. Per posar-vos-ho més fàcil, vos he posat davall de cada nota la seva inicial. Si veus una M, vol dir mi. Una F, vol dir fa. Una S, sol. Una D, do. I una R, re. Val? Preparats per llegir? Llegiu en jo, ho faré poquet a poquet. I sí, anem aprenent i anem practicant. Va, comencem. Mi, fa, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Va, un altre pic. Preparats? Canteu en jo, encara que ja no ho senti, però canteu en jo. Vinga, va, comencem una altra vegada. Mi, fa, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Mi, fa, sol, sol, mi, do. Fa, mi, re, do, re, mi, do. Bé, i això és tot, tota la partitura. Podeu mirar el vídeo les vegades que vulgueu. I si voleu practicar, també posaré la foto en les inicials a baix escrites i així podreu practicar també amb altres tots sols. Vale? Adéu, besito.